Anem a fer una pràctica per entendre una mica quines són les nostres dimensions dintre de Snap, per on ens podem moure. Si jo em desplaço molt a la dreta, si em quedaré cap a la dreta o tornaré cap a l'esquerra, aquestes coses. Llavors, una primera observació és que l'escenari dintre del bloc de moviments no en té cap, perquè no es pot moure. Tampoc el seu objecte és arrossegable, perquè no és un objecte i no cal arrossegar l'escenari. I el tercer i últim és que la pestanya de vestits no, l'escenari no es té, li diu fons. Val? I per afegir un fons, doncs hem d'anar aquí al menú principal i aquí ens ha d'aparèixer la paraula fons. Però com estem a objecte, doncs ens surt la paraula vestits. Per tant, cliquem a escenari, tornem al menú principal i afegim un fons. Afegirem l'últim. X, Y, grid, que és el que ens interessarà per la nostra pràctica. I aquí importarem. Només hem de fer-ho un cop perquè si importem, doncs importem dues vegades. Si cliquem a importar dues vegades. Cancelem, llavors, perquè hem acabat, fem botó dret damunt d'aquest escenari per borrar-lo i només ens quedem amb aquest. Llavors, primer el que veiem és que el 0,0 es troba al centre, el que esperàvem, però l'objecte està un pèl desplaçat a l'esquerra. Això és perquè l'objecte que té unes dimensions, bueno, que sembla que serveixi per pintar o per apuntar, el que sigui, apunta en el 0,0. L'objecte, quan estem damunt de l'objecte, que en aquest cas li diu tortuga, li fem botó dret i podem escollir que el llapis, on es centri, comenci a dibuixar, el que sigui, sigui el seu centre, el seu mig. Val? I ara, teòricament, està centrat al 0,0. I també l'objecte, tortuga. Val? També podem fer que, com que aquí dibuixarem punts, hi ha en aquest estat que l'alumnat, en comptes d'aquest triangle, sigui un punt. Val? Si el fem molt gran, el punt, hem de tenir en compte que el que hi ha al darrere són les dimensions de l'escenari, per tant és proporcional. Tal que això molt gran i a més no és rodó del tot, perquè si és rodó del tot o es mantingui les proporcions, hauríem de marcar aquest. Després aprofitem per marcar aquí un color, netegem i ho tornem a fer. La mare del color. Ja tinc el meu objecte que farà de punt. Després, veig que les abscisses, i li podem explicar a l'alumne què són abscisses, quines són les ordenades i les coordenades que són, que això són cartesianes i no polars. I llavors ja que comenci a crear un programa, que la bandera dibuixi cinc punts en concret. Li podem començar, mira, dibuixa el punt 0,100. Llavors agafarà aquest d'aquí i dibuixarà el 0,100. Però volem que dibuixi diversos punts a la vegada. D'acord? Si primer anem al 0,100 i després diem, mira, ara vés al 100,0 o al 50,0. Mal, el punt es va desplaçar però no queda cap record del seu pas per aquell punt anterior. I per això utilitzarem l'opció d'estampar. Mal, entre abans, bueno, tot just després d'anar al punt. Anem al punt que volem, estampem, anem al punt que volem, estampem. Cliquem aquí i fem les nostres estampacions. El nostre objecte quin és ara damunt de l'escenari? Aquest bloquet, estampacions vol dir que està gravat. Mal, només hi ha un sol objecte en l'escenari. Llavors hem fet 0,100 aquest i després hem anat aquí i hem estampat. Per tant, l'objecte nostre està aquí i a sota hi ha l'estampació. Mal? Aquest objecte segueix sense estampar res perquè no li hem dit res. Mal? Si jo aquí estampo, ui, ha desaparegut l'objecte? Ah, no, no és que hagi desaparegut, sinó és que està aquí. Ha d'anar molt ràpid. Si jo estampo, desplaço i es troba aquest. Torno a clicar i m'ha fet aquests dos, però aquest d'aquí me l'ha deixat. És una estampació. Com és una estampació, segueix l'escenari, perquè no li he dit res en especial. Aparentment, m'ho podries netejar, no? I és que se l'ha de
específica. Llavors netegem l'escenari i hem de fer tot això. Val? Un cop li demanem a l'alumnat que faci una sèrie de punts en concret, que sempre sabrà què són les X i les Y, ara li podem demanar que faci un quadrat, per exemple. Només els vèrtexs del quadrat, que no facis les línies. Un quadrat, llavors, aquest parell de blocs, com que el repetirem, fem botó dret i duplicar, i torno, és un quadrat, necessito 4 punts, botó dret, duplico, i entro aquí. Llavors faig 0, 100, 100, 0, 100, 100, i el 0, 0. Clico, i oh, hi ha algú que no m'ha fet bé. És que m'he equivocat aquí. Un clàssic, i torno a fer-ho. I ara ja he fet un quadrat. Podem apretar l'alumne dient que faig un quadrat centrat, és a dir, que el centre es trobi aquí. Un quadrat que sigui en forma de romba, val? O sigui, estigui ja en 90 graus. Un triangle que sigui, per fer-ho de moment fàcil, isòsceles, val? Que només és treure un d'aquests punts. Tinc aquest d'aquí, tinc aquest d'aquí, tinc aquest d'aquí. Per tant, si aquest el tragués, faria un triangle i seria isòsceles. Per tant, trauria dels blocs que m'interessen, aquests dos. Això tindria el triangle isòsceles. Li podem fer intentar que fessi un equilàter. I així, so on. Però aquí la idea és que vagi veient les coordenades com funcionen, coordenades cartesianes, que no serveixen de moltíssim en quan es anar, ja anirem veient, però puntualment sí, només serveix per situar un objecte en concret i després ja treballar amb altre tipus de coordenades com són els polars o de moviment.